Obrim les portes a una radiografia d'un dels museus més prestigiosos valencians, el Museu de Prehistòria de València. Una radiografia que pretén veure des del seu inici de la seva instal·lació en la beneficència de totes les exposicions, cartelleria que s'ha fet al voltant de totes les seues activitats. És una memòria gràfica de la història viva del museu. Hem de posar en valor la qualitat dels cartells de diferents artistes gràfics, no sols dels propis funcionaris, sinó alguns externs, que donen un valor intrínsec a aquesta valuosa col·lecció. M'agradaria destacar aquells de les exposicions que s'han fet al llarg d'aquests anys al museu i que han estat vinculades a institucions externes. Per exemple, exposicions com la de Blic Mira, com la de Reflexes d'Apolo, Acumularon tesoros, Tunísia, Terra de Cultures. Algunes d'elles són treballs en els que hem participat molt directament i ens han donat moltes satisfaccions des del seu procés expositiu fins a la seva inauguració. Arranca en la dècada dels 80 amb les exposicions temporals, continua durant la dècada del 90 amb les jornades de caire científiques organitzades per el Servei d'Investigació Prehistòrica i se consolida a la dècada del 2000 amb les activitats didàctiques i especialment amb les jornades de portes obertes de jaciments. A través de les imatges d'aquests cartells, el museu recupera la memòria de les persones i també les activitats que se van fer.